Canviem de tema. Manresa ha estrenat aquest mes de març el Centre de Recursos en Trastorn de l'Espectre Autista de la Catalunya Central. L'espai per afectats per trastorns de desenvolupament neurològic està situat en un local del barri de la Parada. L'hem visitat per conèixer de primera mà la seva tasca i també per saber les activitats que es preparen en motiu del Dia Mundial de l'Autisme, que se celebra dimarts vinent. L'associació neix a partir d'una associació que ja existia abans de pares de nens amb trastorns de l'espectre autista, que era l'AFAT. AFAT, ara en aquests moments, ha passat a ser Centre de Recursos en TEA, i el que tenim ara és un centre on donem precisament això, recursos per a les famílies que tenen nens amb autisme. Aquests nens que necessiten una atenció més especial i que els dissabtes no saben on portar-los els pares quan han d'anar a comprar, doncs aquí tenen un esplai. Però, a més, durant la setmana, de dilluns a divendres, hi ha una psicòloga, 3 dies al matí i 2 a la tarda, que atén les famílies, que els dona suport. Els pares, donar-los tot tipus d'assessorament psicològic a partir de les necessitats que ells detecten. Després també assessorament amb tot el tema burocràtic, legal, a l'hora de fer tràmits de lleis de dependència, lleis de discapacitat, i després també volem que això sigui un centre físic de trobada de pares i després en els professionals el que oferim és formació i informació als professionals de la salut, a pediatres, i a professors d'educació infantil, i amb els voluntaris donar-los una mica de formació i d'estratègies de com tractar els nanos aquí. Fem un treball a l'escola que es diu FAIG i fem un aprenentatge, i d'aquest aprenentatge hem de fer un servei. Però en aquest centre també hi ha voluntaris com el Guillem que ho fan per gust. És una satisfacció personal poder ajudar a aquest tipus de gent, ja que si es pot fer que siguin feliços com a mínim les 3 hores que estan aquí. A nivell personal ens dona molta empenta a dir, són nens que estan aquí i s'ho passen bé perquè nosaltres fem la feina ben feta, estem aquí perquè es distreguin una mica, i la recompensa és molt gran, i és veure'ls somriure, veure'ls passar un bon rato. És molt gratificant perquè per nosaltres ja no és un treball, ja és com un repte personal que ens hem plantejat totes a principi de curs. Aquest projecte va participar en un concurs de projectes de la UOC, el que en deien Walk and Plaque 2012, i va quedar primer de la categoria de salut. Això ens ha obert moltes portes. Aquest centre el que vol és conscienciar sobre la importància que té de donar suport a aquestes persones que moltes vegades costa de trobar recursos per a elles, sobretot quan són infants. Però no descartem de posar-nos en contacte amb altres entitats que puguin fer coses per ells per quan siguin més grans. De fet, ja hem començat a tenir contactes amb Ampans, perquè molts dels nostres nens van a Ampans a l'escola. Paral·lelament també hem editat un llibre de contes que està a punt de sortir, que sortirà el dia 1, farà la presentació el dia 1 d'abril al Teatre Cursal, a les 11:30 del matí. Cada un dels 12 contes ens expliquen 12 aspectes de l'autisme, de coses que veiem que fan nens amb autisme, i hi ha 12 escriptors i 12 il·lustradors que han donat contingut en aquest llibre, que realment és genial perquè hi ha persones molt conegudes, com la Roser Capdevila, l'autora de Les 3 bessones, hi ha el Miguel Gallardo, hi ha el Valentí Bovianes, hi ha molta gent molt important i molt coneguda, i també gent desconeguda, que és el seu primer conte, però que ens l'han fet molt bonic, perquè la gent conegui quina és la realitat de l'autisme. La setmana del 2 d'abril, que és la setmana de l'autisme, tant els busos de Transports Castellà com de 2 companyies més de transports donarem un glòbul blau i un tríptic explicant què és el trastorn de l'espectre autista als viatgers que pugin, els usuaris que utilitzin el bus. Això és molt important perquè amb aquest globus blau, si la gent se l'emporta a casa, l'infla i el penja al balcó, farem que Manresa sigui una ciutat, Manresa o Sant Joan de Vilatorrada o Navarcles, allà on sigui la gent, no? Que sigui una ciutat o sigui una comarca molt conscienciada. Penjar un globus blau el dia 2 vol dir jo també sé el que és l'autisme i vull que es pugui donar solució a moltes coses que estan passant.